Sí, de fet hi ha molta gent que de manera natural es va operar fa uns anys i van desenvolupat cataractes i s'han d'operar igualment. L'única cosa que és important és conèixer que aquella persona ha estat operada, fer les proves pertinents, en aquest cas, per exemple, una avaluació de la còrnea mitjançant un aparell que en diem la topografia corneal, i després, a l'hora de fer els càlculs de la lent, perquè les lents que posem dintre l'ull quan operem una cataracta tenen una potència determinada i això s'ha de calcular, llavors emplear unes fórmules matemàtiques que són adequades per aquesta situació en la que la còrnea s'ha modificat després de la cirurgia làser. És important conèixer això i és important també que el pacient sàpiga que el fet d'estar operat d'una cirurgia refractiva amb làser no implica ni que la cirurgia sigui més difícil ni més complexa, simplement s'han de tenir en compte aquestes coses i qualsevol cirurgià que es dedica a això avui en dia és capaç i està preparat per fer-ho i per calcular el que calgui per tenir un bon resultat, tant si tens que operar-te de cataracta i prèviament havies estat operat de cirurgia refractiva o no, o sigui que avui en dia no ha de representar cap problema especial. De fet, això em permet afegir que quan indiquem una cirurgia refractiva, una de les coses que mirem també és que aquell ull, si algun dia necessita posar-se un col·liri per una conjuntivitis o té la pressió alta o té una cataracta, es pugui operar, es pugui tractar igualment. O sigui, la cirurgia refractiva no impedeix que aquell ull es pugui visitar, controlar i tractar de les coses que calguin.